L'AMB ha presentat l'Estiu Metropolità a Castelldefels. Regidors i regidores de diferents ajuntaments han anat en bicicleta pel nou tram del passeig marítim i tot seguit s'han presentat les novetats d'aquest any. A Viladecans, la majoria d'elles tindran a veure amb la mobilitat i els serveis. A finals de juny obrim el pont de la carretera de la Vila, que passava sobre la via del tren, i per tant tindrem accés a la platja com l'estiu passat. A més, també tenim la regeneració de les dunes de la nostra platja i el pàrquing, la zona d'aparcament de la platja de Viladecans, doncs seguirà sense pagament com l'any passat. Malauradament no tindrem obert el carril bici que unirà el camí del mar amb el nucli urbà de Viladecans, aquest estiu no el tindrem obert, però sí que habilitarem i intentarem fer alguna cosa perquè la gent pugui baixar en bicicleta a la platja. La temporada de platges amb servei de salvament i primers auxilis començarà el 18 de juny i s'allargarà fins l'11 de setembre.